La presidenta de l'Institut Català de les Dones, Montse Gatell, ha visitat el Centre d'Informació i Recursos per a Dones Vila Pepita d'Esplugues, on, acompanyada de l'alcaldessa Pilar Díaz i altres responsables municipals de polítiques de dones, ha conegut de primera mà l'espai i els serveis que ofereix aquest centre. La presidenta de l'Institut ha destacat la importància que les dones comptin amb serveis de proximitat, com són els serveis d'informació i atenció a les dones, tant municipals com comarcals, que garanteixin i facilitin la seva atenció. Aquests serveis, a més, realitzen una tasca important de detecció i prevenció de la violència masclista. Els serveis d'informació i atenció a les dones ofereixen informació, orientació i assessorament en tots aquells aspectes relacionats amb la vida de les dones, com són l'àmbit laboral, social, personal i familiar. L'alcaldessa Pilar Díaz ha declarat que ha estat una trobada molt enriquidora i que ha servit per conversar sobre les inquietuds i projectes locals en matèria de gènere.